Bon dia. Som amb la vicerectora d'Estudiantat, Postgrau i Formació Contínua, la doctora Neus Vila, perquè ens faci 5 cèntims de les novetats pel que fa a les llengües a la universitat. Fa ben poc s'ha creat l'Institut de Llengües de la UDL. Com va sorgir la idea de crear aquest institut? Doncs la idea de crear l'institut s'emmarca dins del context del Pla Operatiu per al Multilingüisme, que també s'ha aprovat al mateix moment que es va aprovar la creació de l'Institut de Llengües, amb la idea de potenciar tot el món i l'àmbit de les llengües a la universitat, i no solament dins de la universitat per la comunitat universitària, sinó també oberta a la ciutadania. És un pla ambiciós, és un pla que pretén abastar tots els àmbits, recerca, docència, l'àmbit institucional, de la gestió, i per tant calia d'alguna manera fer a partir del que existia, que era el servei lingüístic, una potenciació d'aquesta estructura convertint-la en Institut de Llengües. Aquesta va ser la idea principal. Ens podria dir com està estructurat una mica l'Institut de Llengües? Doncs com he dit que prové del servei lingüístic, naturalment en aquests moments, una certa crisi, diguéssim, econòmica, per dir-ho d'alguna manera així suau, evidentment el que fem és partir de les estructures que tenim per potenciar-les, però partint de les mateixes estructures. I llavors el que hi ha són 3 àmbits. Un seria l'àrea de dinamització lingüística, l'altre és l'àrea de l'assessoria lingüística i després tenim l'escola d'idiomes. Volem potenciar les 3 àrees. De moment comencem sobretot per l'escola d'idiomes, que és la part central i la part que en aquests moments està tenint més moviment. I quin profit creu que en traurà la comunitat universitària i la societat també? I dins de la comunitat universitària, cada col·lectiu una mica que en pot treure profit d'aquest institut? Doncs el profit és el suport. És a dir, nosaltres el que hem de fer és treballar per la comunitat universitària perquè tot l'àmbit de les llengües pugui millorar en molts aspectes que tots sabem, tant pel que és el personal d'administració i serveis, com també pel professorat. Cada vegada més es demana que el professorat tingui un domini cada cop més excel·lent de les llengües, bàsicament de l'anglès. No podem oblidar que en aquests moments l'anglès és una llengua que s'ha convertit gairebé en la llengua franca de la recerca, del món acadèmic, etc. I per tant cal que el professorat cada cop tingui més competències i més habilitats en terceres llengües, no solament l'anglès, però a la vista de la demanda, evidentment, de l'anglès. Llavors, en aquest sentit, hem de potenciar els cursos i el suport al professorat, al PAS també, perquè el PAS també té que atendre i ser capaç d'atendre a estudiantat i altres professorats que vinguin d'altres llocs, bàsicament amb l'anglès, i per descomptat pels estudiants. També el que volem és obrir-ho a la ciutadania en la mesura del possible. En aquests moments l'anglès, justament per la demanda tan important que hi ha interna, no podem obrir-lo a l'exterior, a la ciutadania, però sí les altres llengües estan obertes a la ciutat de Lleida. Per tant, el que volem també és prestar un servei a la ciutat en aquest sentit, ja que naturalment hi ha acadèmies, però des del punt de vista de l'àmbit públic tenim l'Escola Oficial d'Idiomes i per tant nosaltres volem ser un suport també en aquest sentit. Un dels col·lectius que també segurament sortirà beneficiat és el de l'estudiantat, i justament una de les preocupacions que tenen els estudiants és el tema de l'acreditació d'una tercera llengua en els estudis de grau. Fins ara els estudiants havien d'acreditar un nivell B1 d'una tercera llengua. Com està aquest tema ara? S'ha modificat alguna cosa? De moment està igual. De moment en aquests moments està igual, però jo faria una apreciació o una precisió, millor dit. És el fet que l'acreditació del B1 en realitat no era tal. És a dir, que no s'havia d'acreditar, sinó que s'havia d'alguna manera aportar proves que s'equiparaven, per exemple, haver fet un treball de fi de grau, haver fet una estada amb un Erasmus d'un semestre o el que sigui, i d'aquesta manera això com que s'equiparava a tenir un B1, però en realitat no s'estava acreditant un B1. Això és el que estaven fent les universitats. Alguna universitat tenia l'acreditació pura, però a les altres universitats ho fèiem així. El que és
sembla que, i que ja fa més d'un any que se'n parla d'això, que el govern català vol fer és d'alguna manera imposar l'acreditació, però l'acreditació pura d'un B2 a l'acabar els estudis de grau per als estudiants que entrin probablement el curs que ve, aquest any no. Aquesta és la situació, veurem. I quines mesures creu que haurà de prendre la universitat o a través de l'Institut de Llengües en el cas que s'hagi d'acreditar un B2? Doncs aquesta és una de les accions importants d'aquest institut i del pla operatiu, perquè sabent que existia aquesta tendència o aquest plantejament, és preocupant perquè el nivell dels estudiants que ens arriben en coneixement de llengües no és tan ampli ni tan important com podríem pensar o com seria de desitjar. Nosaltres aquest any, una de les primeres accions que s'han fet des de l'Institut de Llengües al setembre ha estat elaborar unes proves de nivell i sotmetre-les a tots els estudiants que han entrat de nou accés, els de primer de grau. Aquestes han estat unes proves gratuïtes que hem fet als estudiants, s'han fet més d'un miler de proves i també, per una altra banda, es va demanar l'acreditació a aquells estudiants que poguessin aportar una acreditació, però una acreditació homologada, d'algun nivell de llengua, el que fos. D'aquesta manera, aquestes persones ja no calia fer-los la prova de nivell perquè ja portaven l'acreditació. I els resultats d'aquestes, diguéssim, proves per una banda i aportació de dades per una altra, doncs han sigut una mica complexes. El nivell de les persones que han passat prova d'acreditació és certament baix. Gairebé tothom va fer la prova d'anglès, un percentatge molt petit de francès i d'alemany, i crec que algú d'italià, però en fi, amb una mesura molt mínima. La veritat és que el 77% d'aquestes persones no arribaven a B1. Clar, si les persones no arriben a B1 quan comença un grau, és molt difícil que arribin al B2. D'aquest 77%, el 21% tenia 0, és a dir, no arribaven ni a 1, que és el primer dels nivells establerts en el marc europeu. Clar, això és molt preocupant perquè les persones que tenen 0 nivell o molt poc, que no arriben, com dic, ni tan sols a poder acreditar una U, difícilment arribaran a un B2 al final de la carrera. Per tant, què és el que s'ha de fer? La universitat llavors ha de fer alguna cosa per ajudar aquests estudiants. El govern els demanarà per titular-se aquest B2. Per tant, el que fem és posar a disposició dels centres cursos d'anglès, bàsicament d'anglès, com dic, perquè aquests estudiants puguin treballar les llengües i puguin arribar amb èxit al final del seu títol, de la seva titulació. Aquesta és una de les accions. Primer, saber quina era la realitat i després, naturalment, posar els mitjans perquè aquests estudiants a preu públic puguin tirar endavant amb el nivell que se'ls demana. Però de moment quedi clar que això pels estudiants que comencen aquest any fins ara no és encara obligatori. Per tant, vull dir, no sabem exactament com o quan sortirà això, però quan surti ja donarem també la notícia i ja farem que això tingui la difusió pertinent, perquè el que és molt important és que els estudiants ho sàpiguen que això està o estarà així. De moment, la Universitat de Lleida, a través del seu Institut de Llengües, que està treballant molt, està fent aquestes accions. Molt bé, moltes gràcies per tots els aclariments. Gràcies a vosaltres, quan vulgueu.